Em dic Xavier Ricarte, tinc 20 anys i estudio piano. Em dic Carlos Bujosa, tinc 19 anys i estudio piano. Em dic Martí Bruguer, tinc 22 anys i estic estudiant composició. La beca m'ha proporcionat responsabilitat per seguir estudiant i no baixar el ritme i també un prestigi. He tingut accés a estudiar al Conservatori Superior del Liceu amb un ambient immillorable, amb bons professors i unes aules d'estudi molt bones. Gràcies a aquesta beca he pogut acabar els meus estudis de composició aquí al Conservatori Superior del Liceu amb un excel·lent professorat. He pogut complir les meves expectatives, podent accedir a aquest grau superior al Conservatori del Liceu i poder seguir desenvolupant la meva formació com a pianista-intèrpret. Aquest any ha sigut un any de preparació per tal de poder anar a estudiar el màster a l'estranger. Aquest any tenia moltes ganes de tenir molts projectes, de poder escriure molta música que es pogués tocar després, interpretar després, i gràcies a aquesta beca vaig poder treballar amb dos pianistes també becats i vaig poder fer una obra per dos pianos i que després, posteriorment, s'estrenés amb un auditori ple en el concert de becats. Per tant, això va ser genial. Destacaria l'ampli programa de masterclasses i concerts que proporciona la Fundació amb grans professors d'arreu d'Europa. Vaig tenir la sort de poder obtenir un premi i per mi és tot un plaer poder fer-ho sent alumne del Conservatori i estant becat per la Fundació Ferrer Salat. D'aquest últim curs en destacaria les vivències d'haver pogut treballar amb grups de gran format, com és l'Orquestra Simfònica d'aquí al Liceu, que van poder interpretar unes miniatures que havíem escrit i, per tant, treballar amb formacions de gran format és molt difícil en el món professional i, per tant, és una gran oportunitat aquí en la combinació d'aquests estudis. I també l'escriptura del projecte, l'obra de graduació de composició que s'interpretarà ara, d'aquí unes poques setmanes, pel grup Liceu 21. Donaria gràcies al Conservatori i també a la Fundació per poder fer aquest somni possible. Donaria les gràcies a tot l'equip directiu del Conservatori del Liceu i als membres de la Fundació per l'oportunitat d'estudiar en aquest centre gràcies a la beca Ferrer Salat. Jo voldria agrair a tots els meus companys que m'han acompanyat en el transcurs d'aquests 4 anys, a tot el professorat del Departament de Composició, que me n'emporto molt bons records, al meu tutor Víctor Estapé, i així com a la família i en especial a la Fundació Ferrer Salat per al seu suport. Una obra que per mi va ser molt important van ser els planetes de Gustav Holst, perquè els estava estudiant quan preparava els proves d'accés i podríem dir que gràcies a aquesta obra vaig sentir una motivació especial per endinsar-me en l'estudi de la composició. A mi m'agrada Mr. Blue Sky, d'Electric Light Orchestra, perquè és una peça molt viva i molt enèrgica. Doncs em representa el tercer concert per a piano de Rachmaninoff, per a piano i orquestra, per la seva dimensió i profunditat i perquè anhelo tocar-lo en un futur.
dels meus plans de futur seria poder exercir com a intèrpret i pedagog. En principi m'agradaria anar a estudiar a Londres, un màster a la Royal Academy. Els meus plans de futur bàsicament es basen en intentar endinsar-me en el món professional a partir de dos vessants, que seria la de la música per concert i la de la música per audiovisuals, en èmfasis a la música cinematogràfica.